esperar la entrada. Ya no hay VIP, ni mesa reservada. Ya no. Què tal? Benvinguts a un nou streaming de Sentiment Lleidatà. Jo sóc el Pol Mullor i amb mi, com sempre, està el Pol Empordanès. Hola, Pol, què tal? Molt bones, Pol. Avui us portem un streaming diferent, però crec que mereix l'ocasió. Farem la prèvia del partidàs de demà, un partit on el Lleida es juga molt. I per què no, pensant a lo gran, ara ho debatirem, intentar guanyar per poder optar les tres primeres posicions. Serà el nou estadi de Tarragona contra el Nàstic. D'aquest partit en parlarem amb el Mesco Jones. Hola, Mesco Jones, què tal? Hola, xavals, què tal? Com va? Molt bé, per aquí. Amb ganes, del partit de demà? Home, sí, tinc ganes. També està amb nosaltres l'Omar. Hola, Omar, què tal? Hola, bona tarda. Amb moltes ganes de partit. Amb altres condicions estaríem planificant d'anar a la ciutat de passeig, però bueno, maleït Covid. Avui serà streaming de salseïto, de posar... No? A veure, és un partit d'aquells que tenim senyalats al calendari, no? Sí. Vinga, Pol, quan se jugarà? A quina hora? Explica'ns tot això del partit, va. Doncs aquest partit es jugarà aquest diumenge a les 12, horari diferent per Lleida, tot i que el camp del Nàstic s'acostuma a jugar a les 12. Serà un partit molt difícil, el Nàstic ve d'empatar contra l'Hospitalet i per altra banda el Lleida Esportiu ve de perdre a casa contra el Barça B. Necessitem sumar punts, el Nàstic va líder amb bastanta diferència de nosaltres, tot i això no és el nostre rival, però estaria bé sumar punts, ja que és la rivalitat d'afició, i per intentar sumar punts per apropar en aquestes tres primeres posicions, tot i que és difícil. Us vull preguntar, però comencem primer amb tu, Omar, i després Mesco. Sí. Com planegeu aquest partit? Partit difícil, té més a perdre el Lleida que el Nàstic, perquè el Nàstic amb 6 punts ja està a la fase 2. Això és el que penso. I penso que el factor emocional serà clau demà. Si Lleida té les emocions controlades, pot guanyar el partit. Mesco, tu bueno, com veus aquest partit? Jo penso molt com l'Omar, sincerament. No espero molt de l'equip. Abans ho estava comentant, abans d'entrar en directe. Sento una cosa que és bastant útil de pensar, que és la indiferència. Ja no espero gran cosa d'aquest equip. Però com que és l'últim tren per poder fer algo important aquest any, doncs, entre cometes, s'ha de confiar. Però, com ja sabem, l'important és no jugar-nos a les últimes jornades baixar o fotre'ns en un marron més gran, i l'important és guanyar. Ja que potser no entrarem en els tres primers, seguir guanyant per no ficar-nos encara més problemes. Sí, bueno, és que el Lleida, com recordeu, ve de perdre 0-1 al camp d'Esports contra el Barça B, un partit polèmic, i jo mateix comentava al podcast d'aquesta setmana que aquesta jornada, que amb aquest partit es decidirà si de veritat podem optar les tres primeres posicions. Esteu amb mi? Sí. Tot i sí, que... Sí, de luego... Portem dies en què estem bastant rovellats, en el sentit de que ens està quedant molt lluny aquesta fita. Jo penso que sí que és una bona oportunitat per saber si optem, però jo crec que també ho veuré contra el Barça B, una bona oportunitat per saber si estàvem preparats per estar entre els tres primers, perquè era un rival més directe que ara mateix el Nàstic, no podria ser. Sí, és una bona oportunitat, però per mi ja ho veuré potser la setmana passada en què vam desaprofitar-ho. Jo dic que si no guanyem demà no quedem entre els tres primers. No és per si de veritat competim o no, és per si pels punts, no? Clar, si volem la matemàtica no falla. Demà, sí o sí. Clar. És que, bueno, diràs, bueno, matemàticament no si perdem demà, però a veure, que el Barça B no ho perdrà tot. Claro. No ho perdrà tot, això clar, ja ho sabem. Però tampoc no farà un 12 de 12, tampoc, vull dir... Claro. Nosaltres igual que tampoc guanyarem tot. S'ha de guanyar sí o sí. S'ha de guanyar sí o sí demà. S'ha de guanyar sí o sí. Sí o sí. A cuchillo, com dirien. Jo almenys, si palmem, vull que el Peter Martin estigui lesionat 6 mesos. Ojalá, ho firmo. Un Nàstic, com tots sabem, de vells coneguts, Joan Oriol, Martrilles, uf, Gos Martí... Joan Oriol.
Peter Martin. Fàstic, fàstic, en resum. Esteu resumint el fàstic. Sí. Fàstic de Tarragona, eh? Partit amb molta rivalitat, eh? Un partit de molta rivalitat. D'entre Lleida... Jo... Sí, Pol, dis. Una cosa abans de tornar a la prèvia, us volia preguntar, perquè amb vosaltres dos no vam parlar després d'aquest partit. Voldria saber més o menys com vau acabar aquest partit, com us vau sentir i com vau veure aquest partit. Comencem també per el Mar i després Mesco. Bueno, jo, a part del partit, jo em vaig sentir indignat per els cossos policials, que són una bona màfia, que havíem començat bé, havíem començat apretant des de fora, els jugadors ho van notar, van fallar dos, tres clares i just venen els gossos d'esquadra, agafen, ens identifiquen i ens foten el gol. Però està amb el bombo, no? Però pel... Sí. Sí, claro. Sí. Ara, podeu escriure però pel xat, bé... ara llegirem tot, ara llegirem. Continua, Omar, perdó. Però bé, però pel partit, a veure... No sé, vaig veure un Lleida desesperat, jo, eh? Més cor que cap i ja quan vas massa amb el cor, pues, o et pot sortir doble o et pot sortir creu, que és el que va passar aquest fin de passat. Quina opineu de la jugada del gol? Bueno, jo el vaig veure per televisió després i se pot interpretar fora de joc, no? Jo crec que és bastant... No, fora de joc no ho és, però toca l'Araujo, tio. Volia fer el despeje al davant, se li va... que de l'altre, i lo que tu pots dir és la falta, tio. És una agressió de manual, això. Però bueno, espero que David ho tingui... El reglament és vermella, eh? Això, perquè no hi ha pilota ni res, és vermella. Reglament en mà. Sí. Però sí, ja sabem com se les gasten a Can Barça. No, va, és increïble, o sigui, se pot discutir fora de joc, jo no estic gaire clara pensant en Fred, perquè sí que la toca Araujo, però la falta, vamos, és increïble, perquè l'agafa, sí que primer s'agafen entre els dos, però després se calma i el Manaj no, però... es penteja, és falta. Sí, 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 però bueno, agressió, sí. Què farem? I ja, com ha dit l'Omar, van dir tindre Bartomeu, tindríem que haver detingut a l'àrbit també. No sé, voleu comentar alguna cosa més del partit de diumenge? De la setmana passada? Dius? Sí, de la setmana passada, perdó. Pues, jo vaig sortir també molt xafat perquè pensaven que el següent rival seria el Nàstic i honestament em veia molt fora els primers jocs. És a dir, jo pensava amb el cap, evidentment penso amb el cor, no? Dient a veure si fem tot el que veurem, no? Els tres primers, però amb el cap. Veia una recta amunt que em deprimia molt. I com l'Omar ha dit, doncs bastant dolgut per la intervenció dels policies perquè realment allí no feien res bé. O sigui, us van identificar per estar amb el bombo, no? Bàsicament. Sí. Bàsicament. Sí, sí. Perquè és una bastant traïda, fort, no? Perquè és una traïda. No, ens devien veure quatre xavals i al final és això. Amb altres persones segur clar. Que no haguessin. Però, joder, me dius que estem allí, jo què sé, d'Africana o... No estic fent res dolent. Claro, tio, és tenir ganes d'anar a molestar, sincerament. Al fondo ells, abans de dormir, pensaven que el que havien fet era incorrecte. Mira, ara el Santi diu pel xat, ja sabeu, podeu escriure pel xat i nosaltres ho comentarem. Diu, animar el teu equip no és un delicte, vergonyós, ja van dues claro. Vegades. Així és, lamentable. Sí. Però mira, és el que hi ha. Made in Spain, tio. Després, segurament, demà, la manifestació del feminisme estarà plena de gent i no s'atreviran a fer res. Bueno, no. Això és un altre rotllo. Això ja és diferent. És el mateix. Ja et dic jo que no. No ho porten amb això, sinó, per exemple, amb el tema del públic. Pots anar a concerts, pots anar a cinemes i després no pots anar a un camp de futbol. Et posaré, per exemple, el camp de Lleida, 13.000 seients, que aniran 1.000, menys ara amb el confinament perimetral, i a l'aire lliure. Com a molt 1.500 persones, i ni això. No, ni això, ni això. O la final, o la Copa del Balonmano, que hi han entrat 1.500 persones al Wizzing Center. Però a segona veia públic, el que passa que a Catalunya no, perquè això ho porta la Generalitat. I el Racing demà entren 11.000, eh? Que a mi me sembla bé que vagin al Racing, però... I me sembla bé que vagin a concerts, me sembla bé que vagin al cinema, però o tots o ningú, no? O sigui, no entenc per què en un lloc sí i en un lloc no. Bueno, és això, que ho porti la Generalitat i cadascú.
Al final m'obliguen a entendre els polítics aquí que volen sofrir més, saps? Perquè és el que dieu, perquè a uns llocs poden fer les coses així obertament, risc de res, i aquí hem d'anar putejats encara com si realment el problema fos més gordo del que és. Mira, ara el Santi ens diu, d'aquí unes setmanes es farà un concert al Palau Blaugrana amb 5.000 persones sense distància. Prioritat, estafadors. Pol, què m'anaves a comentar? No, això el comentari del Santi, que tota la raó. Però sí que t'està enganyant el soci, home. Sí, sí. Jo I avui juga a l'Atlètic, merda. És veritat, a les 4:15, me sembla. Una... Tens jugadors? Sí, ha fitxat a 10 de cop. Sí, sí, sí. Sí, de segona catalana, tots. Us anava a fer una pregunta, perquè vaig llegir alguns tuits que estan enganyant el soci. I jo no ho vaig acabar d'entendre bé. No sé si algú me pot explicar més que Omar en quin sentit ho deia. Que l'Omar t'ho explicarà millor. A veure, Omar. Ah, enganyar el soci és quan foten MVP Castelló, havent palmat. Enganyar el soci és com dir... Gràcies per vindre i després te portem a l'arro a tocar els collons, o el que sigui. Gràcies. Això és enganyar el soci. Pol Lampurlanes, estàs d'acord? Bueno, lo de MVP, Oli Castelló, a dies com per exemple l'Espanyol B, sí que no cal, potser. Bueno, però hi ha un contracte de patrocini, no? Però dies com el Barça B, bueno, ho fan cada setmana, clar, bueno. Enganyen el soci, doncs, tio. Perdoni, guanyant. Jo el que no trobo bé de Oli Castelló, Pol, te tallo perquè te n'aniràs del tema, ara tornes, és que, o sigui, me sembla bé que faci lo de Oli Castelló perquè és un contracte, però que posen amb alguns jugadors, per, no sé per què, jo què sé, vaig veure Alfa Bagayoko, que amb tots els respectes, l'últim partit, doncs, no, no és el seu. Cano, que és Cano. Un jugador que te fa una ruleta i ja està. Qui més vaig veure? Álvaro González. I no està bé ni Raúl ni José Ruiz... Álvaro, bon desgraciat. Ara parlarem de les paraules. Però contra el Llagostera va ser MVP i tampoc ho entenc. Bueno, però ja ho van votar per riure, tio. Sí, sí. Jo vaig votar Álvaro González, de veritat. Tota la seva família va votar ja Álvaro. Tota Andalusia, tio, que era la seva família. Bons quinquis que s'aixequen a les 4 de la tarda, tio. Hòstia, tio. Pol, què volies comentar? Perdona, que t'he tallat amb lo d'Oli Castelló. No, que... Exacte. No, que tenen un contracte i l'han de complir, eh? Respecte a l'MVP Castelló, doncs, a vegades sí que és veritat que fiquen jugadors que no ho entenc. Però que fer-lo, doncs, si tenen un contracte l'han de fer, i si no, bueno, bé, hi ha partits que potser no cal, però la majoria sí ho haurien de fer. Ah, jo sempre quan parlo em fico el soci. Allí ho escric. Sí, ja et veiem. Doncs si voleu, anem a parlar d'aquesta prèvia ja més en profunditat, farem la porra, com diu el partit, les alineacions i tot això. Primer, si us sembla, anem a veure el resum de l'anterior partit, que es va jugar al Camp d'Esports, amb el que va acabar 2-2. Anem a veure'l. Dos volcans en erupció, ballant junts fins que acabem perdent la raó. Fer creure que tot estava al nostre abast. I ara tot canvia i ens té atrapats. Busquem una sortida entre mitges veritats. És una guerra i vull lluitar al teu costat. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció, ballant junts fins que acabem perdent la raó. Ah, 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 ah.
pena i encén-me com un volcà. I quan tot es torça tu ets l'escalfor, la meva força sempre que em guanya la por. No hi ha bombers que apaguin el que ens crema el cor. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció, ballant junts fins que acabem perdent la raó. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit avui se'ns acabés el món. Doncs ja tornem a seguir, vist aquest resum del Lleida Esportiu 2 Nàstic de Tarragona 2 de la primera temporada. Ai, de la primera temporada, ja se'm va el cap. De la primera volta, anem a repassar ara el partit de demà entre el Nàstic de Tarragona i el Lleida Esportiu. Primer de tot, donar les gràcies a les 9 persones que ens esteu seguint aquí en directe. Pol Empordanès, explica'ns una mica les dades que tens a mà. Doncs bé, comentem que el Nàstic amb 16 partits jugats serà el 17 contra el Lleida Esportiu. Ha jugat 7 victòries, 8 empats i una derrota. Fa que no perd des de la primera jornada contra el Barça B, rival que ha perdut el Lleida aquesta setmana. És a dir, que només ha perdut un partit i fa des de la primera jornada que no perd. Tot i així, ben cadenant 3 empats seguits. Pot ser que vinguin una mica amb dubtes, però a casa són bastant forts. Han marcat, pel que fa de la temporada, 28 gols i n'han encaixat 12. I en els últims 7 enfrontaments entre Lleida i Nàstic, el Nàstic n'ha guanyat 1, 3 empats i 3 victòries pel Lleida Esportiu. Bueno, doncs el Nàstic que no perd des de la jornada 1. O sigui, i crec que ningú equip ha guanyat el nou Estadi de Tarragona. Sí, sí. No, no ha guanyat ningú. No. Esperem ser nosaltres. Ha comentat molt que... Exacte. Sí, sí. I serem, home, i serem. Vinga, si us sembla, comencem a fer, fem ja la porra, va, per treure'ns-ho de sobre. Jo m'ho apuntaré i a veure qui guanya, vale? Vinga, va, jo què sé, Mesco, dis el teu pronòstic. He de dir la mateixa que la del Pep Bodega o què? La que vulguis. Com vulguis. L'Àlex Euskadi un dia ens va dir hasta 0-5, me sembla. Sí. Jo vaig ficar allí 0-3. Però 0-3. M'apunto. Omar. 0-4, puta fàstic i puta soriguer. Vamos! Dale. També ho vas ficar al Podeguer, crec, eh? Sí. Pol, l'empurlanès. La teva porra. 1-1. Hosti, tio. Venim d'un 0-4. Podem confirmar que el gol serà de l'Àlvaro González? Després ens diu el Hector. Sí, perquè xutarà el lateral de la dreta i hi haurà un forat i entrarà, sí. Serà gol. Gol fantasma. A l'Àlvaro els gols se li han de comptar els xuts al lateral. I ha fet molt bé. Hòstia, molt. Pues jo crec que... Els mateixos gols que PCR, eh? Jo crec que no cal ni jugar els 4 partits que em falten, eh? Ja estaríem a segona divisió A. No, no. I per què no a primera? Sí. O sigui, seria increïble. Jo a la porra del Pep Bodegue vaig fer la meva tàctica, ¿vale? Perquè al partit del Cornellà vaig dir que palmàvem 1-0. Van guanyar 0-1. Jo vaig posar 1-0. A Cornellà, no Cornellà. Cornellà, com diria. Cornellà, perdó, com Simic. Sí, sí. Cornellà. A la perra del Pep Bodegue d'aquest cap de setmana també he posat 1-0. Per a veure si feia el contragafe, però aquí segur que ho canvio, que no m'escolta ningú. Jo diré
2 a 3, va. 2 a 3. Jo ho vaig dir al podcast, també. Jo tinc ganes de veure un partit d'aquells de patir, saps? De celebrar-ho al final, al minut 90, amb penal inventat. Vamos, seria increïble. Alfa, sisplau, juga demà. No, pues no t'esperis massa, Mesco, perquè no invita a... No hi ha a lo que sé, no invita a... I Joanet, per exemple, que porta partit sense jugar, si el veuríeu, si demà estem a la segona part amb resultat així ajustat, entri Joanet, creieu que molt el posarà demà? L'hauria ficat molt més. A mi el que m'ofèn és que no jugui. Sincerament, tenint l'Alfa i Joanet, tira per Álvaro com si fos Maradona. Sí, tio. Sí, bueno... Però ja sabem per què no juga. No sé. Pot ser que sigui algo així, no? Ai, el temps passat, ja, tu ho has dit, tio. O li he pirat, home. Es, ja. Per lo de jugar amb algú, no? Que va dir que es volia marxar... Al Villarreal. Al Villarreal. Sí, sí. Bueno, tot i així, Joanet, no? És un jugador que pot sortir com a revulsiu, jo que sé, i no posar Álvaro a González. A la primera volta, per exemple, resum... Que si no, aquí ens cancela Álvaro González, que ens bloqueja. El resum que del partit, van entrar Joanet i Alfa i van ser com els que van van aconseguir una mica l'empat, no? Joanet amb un gol i Alfa va ser va provocar el penal. Aquell penal, Un penal invisible. No, però penal. És el que compta, home. Sí, sí. Ja veus. Vosaltres... El millor penal sí. De la història. I a sobre els últims minuts, increïble. A l'última jugada. A l'última jugada. Sí, sí. Vamos, celebrem. Perquè ja havien 4 minuts afegit i van ser més dels 4, ja. Sí, sí, sí. Jauregui, sabem que el van operar. Té una qüestió abdominal i llavors no podrà jugar com el partit de la setmana passada. No sé vosaltres com plantejaríeu el partit. En recordem-nos de Cornellà, és una circumstància molt diferent, perquè a Cornellà doncs, era un camp de gespa artificial, vam jugar amb 5 defenses i ens va sortir molt bé. Molo, aquí s'ha de reconèixer que va fer un molt bon plantejament. Vosaltres no sé com sortiríeu demà amb Raúl i Alfa de puntes, si tornaríeu a tindre amb aquest bloc defensiu i a més alt, perquè recordem que el Nàstic té un bon equip, o sigui, per mi, desgraciadament, té molts diners i té una gran plantilla. Omar, ara primer, tu com sortiries a jugar el partit de demà? Home, jo aniria a trencar tíbies demà. I si pot ser als tres jugadors que coneixem. Els rates, Pol, els rates. Sí, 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 a les rates, sí. Però no, ara en sèrio, ara... Sí, va. Hauríem d'anar sense presoners, perquè el Nàstic també deixa jugar i hauríem de confiar en els peloteros. És un camp gran i a veure si el Vega fot alguna. Amb quin jugador... No, d'allò... Dix algun nom, va. El Vega, home, tota la vida. Un altre gol del Vega de falta. Mar Martínez... Oh, sí. Torres? Araujo, demà és el seu partit. Demà és el seu partit, demà. Torres també? Podríem incloure? Torres, que vull que no, estigui... Torres que xuti entre els tres pals, home. Això primer. Pobre, tio. Tia. Bueno, és que, a veure, però jo no es pot fallar, tio. O sigui... Són coses... Pues som humans, pues ja vam tenir tothom diversos pot fallar, incidents. Però... Pues ja he tingut diversos incidents per dir com dir-ho. Pel que vaig dir de... Això no ho falla ni mon pare. Què no dius? Ni el més invàlid del barri. Això no ho falla ni el més invàlid del barri. Ni el meme és nàstic la falla aquesta, tio. Se tenia que decir i se dijo, no? Sí. I va sortir un pringat a dir-me que hipòcrites i tal. Vaya inútils. No se podia fallar, no se podia fallar. Mesco, tu ves com sortiries demà? Resultat. També trencaries alguns genolls o aniries ja fent un altre plantejament? És atacar la banda de Joan Oriol, que és la banda pitjor defensada de la categoria, perquè és un tio que puja molt, i el que no s'ha de fer és recular. És a dir, anar... Ara sembla clar, estrany, clar. Però quan estava a Lleida, Joan Oriol deixava molts huecos a darrere i brillava molt per l'aportació ofensiva que feia. Per tant, en lloc de recular i deixar-lo que
vamos, que ataqui com si fos una pachanga de pati, pues ara no problemen. I sí, el Nàstic és un equip que deixa jugar bastant, per tant, sí, aparentment, sí. És un partit just més fàcil de plantejar que anar a Cornellà, evidentment. És un equip, jo crec que... Clar, clar. Però el Nàstic, el que hem d'estar són els 90 minuts concentrats, perquè el Nàstic t'agafa una contra i amb els atacants te pot fer molt mal. Hem de ser un partit que hem d'estar, vamos, a tope i no podem empanar-nos en un minut, no, Pol? Sí, jo crec que també que la baixa de Neco Jauregui, no sé si el veurem més en el que queda de primera fase, però jo crec que el trobarem a faltar, perquè jo crec que començava a agafar dinàmica i podria ser una peça clau en aquestes jornades que falten, i podria, que és un camp gran, com és el Nàstic, podria aprofitar a les esquenes dels centrals, anar a l'espai i poder fer perill juntament amb Raúl, no?, de la punta. I jo crec que també són partits com, per exemple, d'Abel, que recuperi el seu nivell, perquè, bueno, no va fer molt gaires errors la setmana passada, però jo crec que està també a la baixa, com pot ser Fernando Cano, que bueno, porta una temporadeta... Soc bastant fan de... O era, almenys, fan de Fernando Cano, cada cop ho soc menys, també t'ho dic. I després, el que no digues que es respeteixi, com van fer el Barça B, a punta d'Alfa Álvaro González, crec que era, si pot ser, evitem-ho. Però bé, serà un partit molt difícil. Partits també com per Marc Martínez. Quim Araujo, a veure si el veiem ja. Bé, a bon nivell, que l'Omar el vam parlar en un podcast o en un directe, no me'n recordo, que per ell sí que està fent bon nivell. No sé si ho dic bé, Omar. Però sí, sí. Jo crec que lo de, respecte a Albert Torres, per què no? És un jugador molt tècnic, que partits com, per exemple, Cornellà i Llagostera no podia jugar, va jugar. Que no, un camp gran com el del Nàstic, és per natural, ficar Albert Torres i que a veure què ens pot ajudar en aquest partit. Però Pol, per què no optaries tu amb una davantera de Raúl i Alfa? De Álvaro. Raúl i Álvaro. He dit Raúl i Álvaro, Raúl i Raúl vale, i Alfa. Vale, havia entès Alfa. No, perdó, no, he entès Alfa, he dit Alfa i Álvaro, que el partit passat... Vale. No, jo lo de... Sí, lo de Raúl i Alfa. Lo de Álvaro tampoc ho veig. Raúl i Alfa, sí, podem... Igual sí que amb un doble no, punta no. Sí que sortiria. No sé si vosaltres sortiríeu ara sí amb Raúl i Alfa. Mesco. El que no ha de fer molt és canviar a Raúl. No sé què va fer la setmana passada de canviar-lo. L'únic gran... Perquè està cansat, presumptament. No està cansat. Està corrent, vamos. Pressionant totes les pilotes i lluitant-les totes. A mi em va sorprendre el canvi, perquè el camp no se'l veia cansat, tio. Ja. Potser Moro està pensant més per Tarragona. I no surt gaire content, Raúl. Sí, potser sí. No, és que no s'espera. Era Tarragona. Surt sorprès, no? Com ho va? S'agradaria molt tenir disponible, s'agradaria molt tenir Neko disponible. Tarragona, no? Mira, ara tenim un nou comentari al chat, Pol. Métele, sí, sobre... comentari. De la cova, Bones, fa el central o fa la mig defensiu? Bona feina, nois. Va, qui vol contestar primer? El Mesco. Bona a pregunta, m'agrada més fal de mig. M'agrada més fal de mig, però això implica jugar amb Nico. I Nico a mi m'agrada. De fet, jo a mi em va sorprendre molt que la setmana passada no jugués. No sé per què molt tan poc protagonisme a Nico, sincerament. De la mateixa manera que ja sé el seu... Diguem, el seu protagonisme era inèdit abans de Marbella, a partir d'ell va fer un bon partit i s'ha anat utilitzant bastant bé, perquè ara no està mateix amb mi. Jo, si tu te'l creus, el fiques. I Col, on se'l coneix més i on millor ho fa, és de mig. Per això el Cornellà ho feia també. Tira, Omar, tira. No ho sé, jo el ficaria de mig perquè el fal de mig és quan m'ha agradat més. Sí. Però entenem que el Molol... No li va agradar a Diana i va fotre central i va sortir bé. 3-4 partits seguits i es va quedar allà. Però per això no van portar cap defensa. Nico és un jugador en projecció i jo quan va jugar el vaig veure correcte, amb molta actitud i fins i tot va guanyar l'MVP del partit. Correcte, si va fer el partit de la seva vida. Abans de Cornellà vam dir Nico titular, Rubén i jo. Sí, sí. Ho vam comentar a la prèvia, que també vam fer streaming per aquí, que Nico, doncs, jolín, sol havia jugat 20 minutets a Hospitalet i el partit de Marbella que no el vam poder veure. Ens va sorprendre a tots, ja que és un juvenil,
però és que va donar la qualitat i l'orgull i tot. O sigui, va fer molt bon partit. Una altra cosa sobre la línia de titular és en Eco, perquè Abraham Minero no pot... O sigui, està sancionat. Me cago la puta, tio. No em diguis aquest nom. Va fer bon partit l'altre dia. Hòstia, l'altre. Bueno, la setmana passada. Minero és un bon impresentable, tio. Els millors partits que ha fet ha sigut contra el Barça B, casualment. Un bon impresentable, Minero, tio. Bueno, a veure, deixa'm acabar. Dia que Minero està sancionat. I direu, bueno, tenim en Eco, no? Que pot... Jolín, jo alguns partits hauria jugat solament Eco. I aunque Minero no estigui... Doncs no estigui sancionat, l'hagués deixat igualment a Abraham a la banqueta. Tret això, en Eco. En Eco... No és... No pot... Igual... A veure com ho dic, eh? Molt ho dit que no, igual no pot estar. Perquè després us llegiré la roda de premsa que va tindre una lesió o algo, no ho sé gaire bé, i que ha de reposar, diuen els metges. Tot i així ha estat convocat. Ara comentaré la convocatòria. Amb qui sortiria, si no? No tenim a ningú més? Pla de Vall, no? Pla de Vall. Però Pla de Vall no és per la dreta? Però bueno. Bueno, sí, però... Bueno, claro, és que... Últims... Soriano no, no? Soriano però... sí que no. Hòstia. Uf. Mira que el Soriano és un jugador de club. Amb el ritme. Però el ritme no té, tio. El ritme del partit que et porta el Nàstic, Soriano no t'ho pot aguantar. Sí, és el que deia abans, que han estat concentrats, corrent, i pressionant els 90 minuts. Claro, claro. Jo, home, respecte... Bueno, dius, Omar. Home, ara aquesta setmana no està el Bruguer, vull dir, dels rapidillos no n'hi ha cap. Ben vist, ben vist. Bruguer sancionat. Bruguer sancionat, va ser sancionat a l'anterior partit al camp de l'Hospitalet. Es va autoexpulsar, sí. Sí, sí, estava a la banqueta, no sé què li va dir i l'àrbitre va expulsar. Què volem fer? Bueno, jo volia d'una altra forma, però Pol, si ho soltes així, pues, no diré que no. Bueno, jo sobre Abraham i Neko, el que està clar és que si Abraham està bé, que en aquest cas està sancionat, molt opte per ell sempre, quasi sempre. I en Eco, si ha de reposar, no sé de què ha de reposar. Si està lesionat, doncs no ha de reposar, és una lesió. No sé. Bueno, però, bé, raro, si sí. Estigués en Eco, jo ficaria en Eco. No sé. I respecte a lo de Fall, de si mitjentre o central, jo el ficaria de mitjentre perquè penso que Fall, de mitjentre defensiu, és un dels mínims de la categoria i Nico, sí que diguem, hosti, ficar-lo al camp del Nàstic quan ens estem jugant tot, però és que el Cornellà ho vam ficar i també ens la jugàvem tot, en un camp sí, inclús sí, contra, més, amb dimensions més petits i també era molt difícil. I per què no optar per ell en aquest partit contra el Nàstic? Jo sí que ficaria potser a Fall al mig centre i Nico tornaria, perquè molt ho va dir que sí que es nota que li agrada que quan els joves, quan se li demani sortir, que puguem comptar amb ell, però és que des de llavors no l'ha ficat més. I això li pot tallar la progressió al jugador. Llavors, jo sí que optaria per Nico de central. Molo només confia en els joves quan no hi ha reme. I això és un... Exacte. Molo molts dies ha tret pit de que ha fet debutar a molta gent, eh? Però sí que ha sigut per situacions extremes. Exacte, exacte. Claro, sí. Mort, ell, sí. Lo de l'estatus ho cuida massa, tio. Claro. Potser doncs... com a jugador ho va veure, no? Els jugadors amb galons són els que al final te treuen de damunt això i potser pensa que el Tico mentalment encara no està preparat i és més una fixació que té irracional que no algo real, no? De dir, com es pot compartir. Ja. Yeah. Però bueno. Si us sembla, anem a llegir, bueno, vaig a llegir algunes de les paraules, algunes de les declaracions que ha fet avui Molo a la sala de premsa del Camp d'Esports. Ja sabem que ara surten cada dissabte per fer aquesta prèvia del partit. Molo diu que és un partido bonito i que serà competido. Estamos preparados, estamos motivados, se acaba el tiempo, pero iremos con la máxima motivación posible, como en todos los partidos que nos faltan. Ha sido una semana dura, venimos de un partido donde salimos dolidos, aún así tenemos una nueva oportunidad en el campo del líder. Está siendo una montaña rusa de emociones. Sobre el tema de Álvaro González, que dimecres, ahora lo comentaré, Álvaro González va a hacer... unes declaracions dient que a ell se'l va crucificar des de la jornada 1, diu
Este año, como no hay público, le estamos dando demasiado protagonismo a las redes sociales. Yo noto mucho apoyo. Es verdad que hay un sector más crítico, pero es normal, ya que nos estamos jugando mucho. Yo le digo a los futbolistas que quien no tenga la capacidad de ignorar los mensajes, que no tenga redes sociales. Sobre Neko. ¿Cuál? Sí, sí. Sobre Neko, digo que los médicos dicen que ha de reposar un poco, lo que dije. Y sobre el Nastic, que ya verá, acaba. Digo que es el mejor equipo de la categoría, así lo indica la clasificación. Es un equipo que a nadie le sorprende el buen año que está haciendo. Anem a valorar una mica de tot plegat del que ha dit les declaracions, donar la nostra opinió. Venga, Omar, solta. ¿Sobre qui? ¿Sobre Álvaro? Sobre tot, sobre paraules de moda. Tot, tot. Una mica com has vist. Ah, no, lo de molt ho trobo acertat, perquè són veritats irrefutables. El que et surti o no ja és una altra cosa. Però el que dius sempre té raó. Mesco? A mi m'ha agradat molt el to d'entusiasme. No sé, i a vegades que veig apagat, m'ha agradat bastant, no sé, ambició. Sobretot no sé quan si acabes partits, eh? Sí, el veig molt content, sí. És que... content de lo normal. Molo... Sí, sí. Potser és un posat i després realment està fotut perquè les coses són com són. Però amb ganes, sempre que tingui ganes de demà. I això me motiva. Jo diria va, que... jo de Álvaro millor no dir res. Álvaro ha comentat... No, ens toquen el directe. Álvaro és impresentable. I no és un tio molt poc professional. És el que m'està obligant a pensar. És un tio molt poc professional. Sí, però l'Álvaro... El Álvaro us feia referència a nosaltres, tio. Més que ho saps, no? Sí. Jo s'ha bloquejat. Exactament, sí. Home, se les busque, tio. Que no és un tio amateur. Ell ha de saber que hi ha gent que opina, critica i diu el que pensa. I a casa és injust. Si no, no sigues futbolista. Està expost, és futbolista, està expost a molta gent. Igual que al treball. Amb alguns els agradarà més, amb alguns els agradarà menys. Ja està. Si no vol que es ve que veure això, que es tanqui la casa, sense mòbil, sense res, xarxes socials, i que no escolti ningú i ja està. Llavors, així ja no es queixarà, però és Raúl futbolista. González, no té xarxes socials. Que... José Ruiz, no té xarxes socials. Xavero, me sembla que tampoc. Són gent que saben que si no poden evitar, que... doncs diuen, pues no llegeixo, i ja està. Al món si hi ha gent que l'estem criticant sense ser... i que a gent no li agrada el teu treball i que ho expressa, i ja està. Una altra cosa és posar-se en família d'això, però sí, bueno. Sí, més faltaria no expressar-ho. Lo de Álvaro és la frase que de... No hi ha raja. Per molt que la gent l'alabi i digui que és el millor, seguirà fent el ridícul com fa. Per tant, jo com a aficionat que pago per veure el Lleida, m'obliga a dir el que veig. No, no puc ara... Hola, Álvaro, buenos días. Álvaro, vamos, sigue. ¿Cómo está la historia? Vamos, te apoyamo. Jo no faig això, saps? Que ho faci, pues molt bé, però jo no ho faré. És realista. I a més, si diguessis que l'estem criticant, o està donant bon nivell, però és que, clar, què vols? Que doni mal nivell i que ens caiem callats, podem expressar el que vulguem, també som lliures d'això, llavors. Això és el que ha dit molt, que ens estem jugant molt i és normal que ens surtin aquestes coses, i perquè és que Álvaro no està donant el nivell que tots esperem, que tots volem, i no està sent clau per l'equip, no està sent intranscendental. Llavors, és això, o sigui, si jo no crec vols... que resta més que ser intrascendent, perquè el Provencio era intrascendent però no restava, tio. Ja. Mira, si voleu us puc llegir el que va dir dimecres, perquè va tindre bastant ressò. Va dir, nos han dado hostias y nos hemos levantado, vamos a luchar hasta el final. Somos capaces de quedar entre los tres primeros, pero será muy difícil. Hay gente muy negativa entre la afición, estamos en un punto de la temporada que necesitamos todos de todos. Yo estoy contento con mi temporada en Lleida. Nadie me puede reprochar que me dejo los huevos en el campo. Desde la jornada 1 se me ha crucificado. Intentaré cambiar la situación. Eso es increíble. Manda huevos, nen. Ya veus. Això és clara referència en altres, tio, Mesco. Ja veus. Però és que sembla que ara... Manda a mi m'obliga a pensar que només una persona pot ser bona aficionada i els jugadors s'ha de tractar com Déu. Quan no són Déu, no. Un jugador, si falla, evidentment, jo hi veig que ho dona tot, el recordo. Però si a mi em falta el respecte com a aficionat, què penses? Que he de dir-li, Álvaro, vamos, siga ahí, campeón? No. I que se l'ha crucificat des de la jornada, mentida. Se l'ha crucificat des que ell ha donat un rendiment que obliga l'afició a fer el que fa. Que també revisi el seu, perquè s'ha de dir que ha fet un gran any. Mira,
Així ja és. Ha dit mentides. El dia de l'Olot veurà. No, tinc ganes un dia de dir-li a la cara. Sortim a... Te recordes, Omar, no? Quan esperem els jugadors a la cara. Sí, a dir coses, sí. Què deixa que ens bloquegi? No, jo li diré, el dia de l'Olot li diré. Jo també. Jo depèn de com acabem. Sí, jo li diré, us ho he dit avui al matí. Ja reportaré com van. Sí, jo també estic d'acord, no? Pol, tu què opines sobre aquestes declaracions d'Àlvaro i tot en general, el seu rendiment, que diu que hi veu que està fent una molt bona temporada de Lleida, no sé. Bé, quina manera d'enganyar el soci, tio. És que ens enganyen tan fàcilment, no ho entenc. Que està fent una bona temporada sembla que ho diga conya, una ironia, no sé si està rient per dins, però bueno... evident que bona temporada no n'està fent. N'esperàvem molt més d'ell i és que no ha fet ni un gol, ni bueno, una assistència ha fet, crec, bueno, sí, a Raúl. Sí, una assistència per ell no, és bona temporada. No és boníssima temporada, potser ell ho veu per les assistències, no ho sé. Però el que és evident és que no pot, tampoc li pot dir això, que se deixa la pell, bueno, algú pot opinar que sí, algú pot opinar que no, però que no dona res a l'equip ara mateix. Que si fiques a un tio que sent el Lleida, es deixarà la pell. Aquí la gent no està a l'equip per deixar-se la pell. Ha d'haver gent que dona un nivell mínim. I Álvaro per mi no dona nivell, vamos, de tercera divisió li queda gran. Sincerament, perquè jo he vist bastant futbolista. No ho dic per dir, És nivell atlètic merda. Nivell atlètic merda. Sentir que diu molt sobre la seva temporada, perquè és un jugador que va fitxar particularment més o menys ell. M'agradaria saber perquè com ha vist la temporada o com l'està veient la temporada d'Àlvaro, que encara no l'hem sentit, que opini sobre ell, no sé. Mira, els entrenaments el veig molt bé, però sobre la temporada... El Santi al xat diu, si això es considera una bona temporada, que em deixin jugar a mi. Claro. Millor ho farà. Queda així. El Santi ho va veure, tio. L'Àlvaro als entrenos feia xàxara, tio. Semblava xàxara, allò. Sí. Jo afortunadament no he vist aquest impresentable en directe el dia a dia. Però fa bona pinta de ser un bon impresentable. Sí. Mira, acabo de rebre... Bueno, acabem de rebre un missatge, una publicació, un tuit de @lleidafan que diu, molt d'acord amb el tema Álvaro, amb Mesco Jones i Omar. Vamos, que ell també opina el mateix. Recordeu que ens podeu parlar pel xat o si voleu també ens podeu escriure per Twitter, @sent... Lleidatà, no, que ens van eliminar el compte, ara ho recordo. Ja, a més, vull dir una cosa, si aquest any hagués publicat al camp, cada cop que toques a l'Avaro, fent la temporada que estigués fent, no sé què faria l'afició. Li xocaríeu la mà? Se pitaria. Perquè... Li xocaríeu la mà al final del partit? Avui he dit a Molo que si l'hagués públic, o a mi m'ha semblat que ha dit que si hagués públic, la gent animaria i tal, però... Sí. Però què dieu? Bueno. Si Álvaro estigués al camp en públic, penses que la gent li diria algo diferent del que diríem ara? No, que va. No. Li diríem pitjor. La gent pensa el mateix si estem fora o dins del camp. Si Álvaro ho fa malament, se diu. Jo saps crec el que passaria que si estiguéssim al camp? Cal posar-se amb la seva família ni no sé què, però no pot dir que està fent una bona temporada i no pot començar a faltar respecte a l'afició del Lleida, no? No es pot enganyar. Santi diu que si hi hagués públic al camp, Álvaro no tindria collons a sortir al camp. No, jo tampoc ho crec. I a més... Si hi hagués públic al camp, els de lateral anirien tota la banda tirant-li gapos allí corrent. I a més que sí que és veritat que pot ser si Lleida estigués segon o tercer, tampoc es parlaria tant de l'Álvaro González, crec jo. La situació jo crec que tampoc acompanya a això. A veure, al si estiguéssim final, en quan anàvem tercers, tampoc parlaríem tant d'allò. Quan anàvem en tercers, si un jugador se fa malament, se diu, i punt, Pol, estigui en tercers, estigui en primers, no diríem tant, jo crec. No insistiríem tant, jo quan crec. Quan anàvem en tercers, situació... ho diem, Sí, O sigui, tercers hem estat poc temps, Però ho diem. Quatre jornades. Jo crec que això, a veure, influeix en tema equip, influeix en tema entrenador, però jo crec que anant primers o últims, veiem que un jugador fa bé o fa malament. Sí, però
Lo diuen de l'afició, de l'afició. Però si no ens deixen animar des de fora, tampoc. Es pensen que aficionats es fotré un somi al Twitter o algo, tío. La porra del Pep Bodeguer. Claro, claro. Home, no, lo del Pep Bodeguer és una currada, eh? O sigui... No ho dic pel format, jo dic la gent que hi participe. No, el format és l'hòstia. Ah, vale, per la gent. Sí, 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 podria ser, perquè després igual hi ha gent que no miren el partit. No ho sé. Però... Exacte. És una secada, eh, el que va fer el Pep Bodeguer de pensar això. O sigui... Sí, sí. Increïble. Són maneres, no, de sumar més aficionats, ja sigui tema de comptes d'Instagram, els panes de Twitter, la cova, tot en general... Tot més criticats que estimats, eh, aquests dels panes. Però tot el que sigui per sumar, tio, ajuda, ajuda. Nosaltres pensem tot allò que la gent pensa i nosaltres ja diu, Marc. Com diu la meva tia, capital. Sempre ho hem parlat, d'això. Diu el que pensa l'afició. Sí, sí. La gent ho pensa. Poden opinar i és lliure, però després té Álvaro González tires un dia i diu això. No, és que... No pot ser. Les veritats... És que falteu el respecte. Tu, falteu el respecte. Això sempre ens ho diuen, eh? Vull dir, ja ho saps. És igual. No pot ser. Per què aneu al lateral? Que sou uns contagiadors. Uf. No res, aquest és l'aficionats mig del Lleida. A veure, hi ha gent de tot a tots els llocs, Omar. Tu pots trobar Lleida, tu pots trobar a Tarragona. Al final hi ha gent de tot. Aquí som més pocs, però la gent que de veritat és de Lleida és molt de Lleida, eh? Sí, sí. Pues... Sí, sí. Tornant una mica al rival, us vull preguntar a qui ficar-li l'alerta. Quin és el màxim perill del Nàstic amb la baixa de Brugui ara mateix? Home, Peter Martin. He dit el màxim perill, ja no sé si ho sentes al revés. Hola, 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 hola. Pol, no sé si te'n recordes. No sé si te'n recordes, Pol, el primer podcast que vam fer amb Sergi Movic. Va ser amb el Cojón, també, me sembla. O va ser amb Ruben, no sé. Sí, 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 que vam fer un postpartit contra el Nàstic i un prèvia. Sí, vam fer dos cops, això, sí. Tots els del Nàstic a insultar-nos. Perquè dieu sí. Fàstic sí, i sí, no sí. Sé què. Com ha de ser. Tots a insultar-nos, poc em sembla, tio. Poc em sembla. Tinc unes ganes que guanyem demà. La gent té moltes ganes, eh? I la nostra opinió creua fronteres. És a dir, ens escolten, ens segueixen. I sí. Ho negaran. Però és que és així. Sempre, si jo pues llegeixo això a tots que diuen que no som rivals, però després ve que ens venen a buscar, sí. Eh? Una polla. Sí, i quin és el rival del Nàstic, ara? Va, diguem quin és. Que van de Real Madrid. El Reus. Sí. Hòstia, i el Reus, vaya tuit, eh? Vaya crack, eh? Sí, quin president sí. Robarà més al Barça? Sí. Però el Reus les té creuades amb la porta, home, perquè el seu grup pues, va arruïnar el club. Sí, jo els entenc. Ara estan on estan. Voleu que us comenti el que va dir José Ruiz? A veure què us sembla, perquè va opinar de la jugada polèmica. Vale. Sí, ja ens ho podem imaginar, eh? José Ruiz, parlant de la derrota de la setmana passada, diu que nos hemos de levantar de la derrota. Acabamos frustrados ya que no nos merecíamos perder. Sobre la jugada polèmica, diu, prefiero callarme, me hacen una falta muy clara, podría ser hasta roja. Cuando el Barça lo hace bien, salen todos los medios. Cuando hacen cosas antideportivas, no la sacan. Le dije a Rey Manaj que lo que me hizo... No era fútbol. Es un deporte de contacto, pero agredirme cuando estaba en el suelo no está bien. Totalmente de acuerdo, ¿no? Sí. Claro. Igual y molt bé, sí. Pero al final es esto. Seguir. No comerá el palo. Es eso, ya te lo han fotut el gol, ¿sabes? Claro, ahora no es por fer res, pero... Va a llegir a l'Sport un article que van fer. Es lamentable, ¿eh? Lamentable. Sí. El Lleida sí. Son unos cerdos, hacen muchas faltas, no sé qué, bro. El equipo más cerdo de la categoría, deien. Això. Després, mírate el partit. El jugador, que te lesioni Fernando Cano, s'està una mica tou, també. Ja veus, tio. Home, i li trepitjo el cap.
Ser un bon blandengue, eh? Sí, absolutament. A veure, Fernando Cano, no és normal és que tampoc et passi gran cosa. Perquè Fernando Cano... Ho està dient el fan de Fernando Cano, eh, això? Sí, que ja. És bo tècnicament i la temporada està sent dolenta, però que físicament no és un... Recoges cables? No està semblant que sí. Està recollint cable, eh, o no? Sí, tu toques amb Fernando Cano i no et fas mal, per dir-ho cas. Eh? Cano no fa matar una mosca. Jo crec que jo i el Mesco faríem més mal que el Cano, la veritat. Ja està. Podria ser. Si no es pot mira que això. Tinc una resistència de menys 3, però mira, és el que hi ha. Que t'he dit, que pujarem a segona A amb gol d'Àlvaro i Fernando Cano, ja veureu. Quina carta, sí, si puja, quina si... valoració tindria el FIFA a Fernando Cano? 3. 67. 3. Jo crec que a l'Álvaro González li farien posar hasta números negatius, inclourien els números negatius. Hòstia, Álvaro. Però a mi m'ha blocat per la face, eh? No he dit res, no l'he insultat. Jo, si insulto, no paro. Vaya a mirar-ho si a mi m'ha bloquejat, tio. Perquè està bloquejant a tothom. Tu comences, no pares, tu. Si hi ha gent com... No, tu i jo no em dic res. Les úniques interaccions que han tingut és d'aplaudir-lo, de dir, va, ficant, instal. Doncs et bloqueja per això. I em diràs tu qui t'apoyarà. Però bueno, al final... Puc entendre, Álvaro? Algú no els ha blocat. Mira, a mi no m'ha bloquejat. Jo, vale, sí, he donat like, li he donat likes al Sergi Movic, sí, potser sí. Però perquè em feia gràcia i li dono el like, saps? Jo, mira, Álvaro González, si és una persona que no sap acceptar les crítiques i no pot llegir que no ho fa bé, jo, mira, em sembla bé que bloquegi, perquè prefereixo que no llegeixi que és un malo i que surti a la sala de premsa a dir el que diu, saps? Da igual, però... Ho pot llegir, eh, l'Álvaro, si igual, vol. Segurament. Sí. No sé si ho sabeu, que pot llegir els tuits, ella. Pot llegir? Joder. Sí. Vamos, no. Que, pues, independentment ha fet... de que els bloque o no. Pues ho ha fet per tocar-vos els nassos. No, llavors no, si no, no, si ho pot llegir... No, quan el veguem l'insultarem i ja està. Està, no? Perfecte. I quedeu tranquil·let. L'Àlex Codina que no podeu, ens diu molt bon hispanes i visca el Lleida, eh? Àlex Codina, us envia un saludo. Gràcies. Vamos, vamos. Ei, i el Mesco que li va dir Álvaro desbloqueame i el va saludar, tio. Sí, és veritat, eh? No, és una cosa que encara no hem comentat. Com? Sí, sí, explica, Mesco, explica. L'altre dia, o almenys això a Omar, al Ruben i els que estàvem al lateral, ens va semblar. Si el Santi està al directe, que ho digui, perquè estava, eh? L'Álvaro al camp. El Santi està ahí, també. Al minut 60, l'Álvaro entra al camp, no? Sí. I al sortir, faig, Álvaro, desbloqueame. I vam percebre que... Aixeca la mà, fa un moviment amb la mà. No sé si era algo així en plan algun company o que es dirigia a mi dient vamos, o algo així. Sí, t'he hecho caso. Hosti, molt guai, bona anècdota. Sorprenent. I si a l'esport tornava a veure el partit, al moment que surt l'Álvaro, l'altre ho vaig provar, escolteu, l'Álvaro desbloqueame, s'escolta el meu crit, s'escolta. S'escolta, com el bombo que s'escolta una estoneta. Se sent una mica fluix, però saps que es diu un crit de fora. Aquest sóc jo. Vinga, va. A l'entrada d'Àlvaro, eh? Ho mirem. Ho mirarem. Bueno, a veure. I no t'ha fet cas, no? Me sembla. No t'ha... No. Moment, no, però... Espera, home, tranquil. Alguna vegada hem estat els jugadors a l'acabar el partit i no res. Li diem tipus el Pol, no? Que li diem, va, molt bé. I el tio ve cap a nosaltres. Però el pròxim dia potser li vaig a l'Àlvaro dir-li, no? Està de... Què és això que ens toqui? Li comentaré. Uh-huh. Forma... No, l'Àlvaro l'acribillem, tio, que és diferent. Jo crec que és digne ara mateix de que posi en pantalla un meme, Mesco, que vas penjar tu el 3 de març. Sí que fa un temps, però el vaig a posar ja perquè no em puc aguantar. Que és el de Álvaro. Vaig veure. Descansa en paz, Álvaro González. No ha muerto, però és andaluz i són les 4 de la tarde. És molt bo, tio. I no tinc el like. És molt bo. Sí, posten, tio. Desmotivacions.es, eh? Defineix molt bé, Álvaro. Més bona desmotivació. Boníssim. Increïble. Els meus aplaudiments, eh? Descansa en paz, però Álvaro González. Segur que la vi. Com? No, os... Segur que la vi, sí. Pues si es passen els memes al grup del vestuari, tio. Què dius? Pues estic convençut. Sí. Estic convençut, sí. És un negat. No, ho passen. Ho passen. A mi em consta, tio.
Però no poden viure sense els nostres nens. Segur, cada matí veient a més collons a veure què pensen. Seguríssim. Us recomano el compte de més collons perquè hi ha... Mira, ara veiem aquí que el Barça B es va bloquejar. Va bloquejar. Pablo, que ya lo vas a ver. Récord mundial. Sí, sí, sí. Mesco, eso es increíble, ¿eh? O sea, va a llevar ahí también un vídeo. Pedro Martín. Yo también estoy bloqueado por dos equipos. Puta, ¿eh? Puta. Y fue puta. Puta. Estoy bloqueado por el Atlético Merda y por el Alcorcón, tío. No sé por qué. Todos a seguir, Mesco, ¿eh? Si voleu reír un rato, se lo comando, ¿eh? La buena todo lo que empiece por Bar. Molt pertinent, eh? Molt pertinent. Sí, tio. Molt bo, molt bo. Hòstia puta, tio. Seguim. Seguim treballant, seguim. No? Seguim sense parar. Tuit del Presi. No descansaré fins que el Presi fiqui like a un tuit d'aquestos. Algun dia passarà. Jo crec que se descollone. Yo creo que el de Pedro Martín, sí. De hijo de puta. Perreo, hijo de puta. Aquest. Yo creo que aquel ni pot donar a arribar a donar like. Bueno, no me parlaré en serio del partit de demà, perquè tenim la convocatòria, Pol. No sé si la tens a mà o la tiro jo. Com? Està Álvaro i Minero, ja ho sé. No passa res. Tinc, la tinc. Venga, va, pues explica'ns-la, Pol. Doncs, els convocats, eh? Tiro, va. Pau Torres, José Ruiz, Simic, Fol, Chavero, Joanet, Marc Martínez, Raúl González, Fernando Cano, Abel, Molinero, Víctor Vidal, Yacer, Torra, Pras, César Soriano, Eneco, Liu, Quim Araujo, Álvaro González, el que és el nostre millor... El nostre pare. El nostre preferit. Sí. Afa Bagayoko, Nico Van Ring, Pla de Vall i Toni Vicente. Bueno. Pues res sorprenent. Liu, tots. No? Liu està bé. Sí, no? A mi Álvaro que estigui convocat ja. Liu és fitxa compensatòria. Tindrà minuts a Liu? No. Jo crec que sí. Pol, que no, com dius? Què dius? Creus que tindrà minuts Liu? Jo crec que ens dona algo, ho saps, no, Mesco? Una mica de pele, no? Parlant en sèrio, perquè ens estan pujant els viewers, va, anem a fer això. En sèrio, dins del que puguem, Eneco veiem que finalment entra la convocatòria després de les paraules de Molo. Bueno, res més a afegir de lo que hem dit abans, no? Molt positiva aquesta incorporació, veurem si podrà sortir de titular i si no podríem apostar, com hem dit abans, per Pla de Vall. Però és Jauregui o Aguilar? No, Eneco, ah, no, Eneco Aguilar. Aguilar. Ah. El Jauregui, pobret, no. Jauregui, pobret. No, baixa molt important, la de Jauregui, perquè a veure si pot arribar almenys a la segona fase. Estava, home, sí. Si són apendicitis són 4 setmanes. Pues imagina't quantes m'hi porta ja. Això, que porta dos, ja. I s'ha de posar jo en forma. Jo crec que la primera fase no el veurem. S'ha de posar en forma. Ara pots dir, bueno, no sé què... Entrenar, no sé si està... No deu entrenar, clar. Està baixa o no sé. Sí. No sé, una baixa molt important. Però Xavero, creieu que serà titular o no, tampoc? No ho sé. Jo crec que sí. Mesco, tu què creus? No, ja no va ser titular al Barça B? No sé. Mesco? No te sentim, eh? Que el Xavero i el Fol són mig equip, diu. Ah, vale, jo no el sento, eh? A veure, pues me surto a la trucada i ara entro. Me surto a la trucada perquè com que sóc jo el que porta això... A veure, hola, me sentiu ara? Jo ho sento. Ja ara sí, Mesco. Jo sí, ara te sento. Perfecte. Què comentaves, Mesco? No, que Xavero i Fol són mig equip. Per tant, el lògic seria esperar que Xavero i Fol juguin. Sobretot Xavero, que l'altre dia no sé per què no va jugar. Nadie sabe si és algun problema disciplinari, que espero que no transcendeixi d'aquí, perquè tot el que sigui que Xavero no jugui és debilitar l'equip, honestament. Ja.
Podria ser, que fos per això, perquè... Jo crec... Dispondis. No sé, tinc aquesta, aquest pressentiment de que Molo, potser, bueno, no sé si Eneko jugarà o no, per no sé, que ha de reposar, no sé què, però jo crec que fins i tot prefereix César Salguero de lateral esquerre que Eneko o Pla de Bayo. Jo crec, no vull, però jo crec que jugarà César de lateral. Home, no sé que no hi ha, no hi ha problema, o caig, dir... Jo crec que també, però espero que no, tio. Però és que amb el ritme de partit que dona el Nàstic i aquell lateral per defensar sí, però per atacar tampoc el pots aprofitar molt amb César, no sé. Igualment, tio, tenim jo crec que jugarà. Per alguna cosa, anem a donar-li confiança. O sigui... Sí, però Molo no el ficarà contra el Nàstic a Pla de Vall, que ha jugat... Bueno, no, el fica a primera volta. A la banda és Joan Oriol i dos gols sí. Van passar per allí. Això, ja. I... Ja, ja, sí. Els sí. Bueno, és que Joan Oriol és el millor lateral de la categoria. O sigui, Joan Oriol té una qualitat... Puto Joan Oriol. Joan Oriol enganya molt. És un tio que, quan millor juga, és quan està... a la part ofensiva. Sí, defensivament no és que sigui aquí el puto amo, però... I molt menys, defensa igual de bé que... Home, aquí Lleida defensa hi bastant, eh? Hòstia. Ja, però... Desiste, puto Joan Oriol, que mal me cau, tio. Que... Algun comentari ha fet després d'allò o què? No ha fet cap comentari més, no? No. S'ha tranquil·lat. Perquè... I es va tranquil·litzar perquè sé coses, sé suficients coses, saps? A la roda de premsa va dir, bueno, que va tindre aquesta setmana els mitjans de comunicació, va dir que per a ells no era cap final, o sigui que era un partit com els de cada jornada. Perquè amb 6 punts estan a dins, tio. Ja. Sí, sí, és que nosaltres, independentment que sigui el Nàstic, perquè si juguéssim ara contra el Llagostera, pots perdre alguna cosa, també seria una final, o sigui, hem de guanyar això sí, perquè si no... Perquè el Nàstic amb 6 punts està dins. Claro, sí. També l'han anat sumant per la segona fase, també, el màxim de punts. Clar, sí, pensem però en la segona si es fase. Vol assegurar la categoria amb 6 punts, ja està. Que també és un altre que no heu comentat. La segona de pro, com se fa l'any que ve? Perquè tens raó, més... No han dit res, tio, no han dit res. Sí, encara no. Ni finançament, ni televisió... Ni... La federació... Mira, us busco el comunicat i us el llegeixo, vale? Per a pues no és com dir... He dit que no dic res, saps? Ja. Okay. Només ha dit que hi haurà una nova competició, però, clar, en teoria ha de ser més professional, més drets televisius, però és que encara no han explicat res i no falta tant, no falta tant. Recordem, segona B Pro, nova categoria, o primera RFF, com vulgueu dir-ho. Recordeu que Rubiales ha transformat aquesta segona B amb 100 equips per crear això. No és res nou, vull dir, això és una tornada enrere al 1977, Bueno, doncs amb aquesta temporada tan difícil... Encara no sabem res, però res és res, de com serà la temporada vinent, d'on el Lleida s'intenta classificar. Bueno, per dir ara, per dir... Doncs pues imagina't que serà una castanya l'any que ve el primer any de la Pro. Sí. Probable. Sí, perquè tampoc... Serà una castanya. No, està claríssim. Qui pagarà per veure el Tamar Aceite a la Pro? Ja veu. Tens raó, sí. Creus que... I la majoria de favorits estan fora, el Balears està fora, en altres també. El Depor està al descens. Que... No hi haurà diners, tio, que se no sortirà a compte. Vosaltres de veritat creieu que Movistar comprarà aquests drets per veure, jo què sé, al Tamar Aceite? Sí, com he dit. No. Bueno, mira, jo t'anava a dir una cosa, sí. Que si l'han de professionalitzar, Rubiales no té cap, no, pot, no té mà, tio. Si vol fer professional, ha d'estar Tebas. Ha d'entrar al Tebas, exacte. Sí, per la llei d'esport. Perquè mira la femenina, que diuen que és professional perquè, i li estan donant menys bola. Perquè professional has de ser un assat o algo així, havia llegit. Per professionalitzar el club i tota la parida aquesta. I si ets un assat, Rubiales ja no té mà. Vamos. Ja. Mira, doncs us comento el comunicat que di abans. Això va ser el 4 de març.
La Ref diu: sí. El comitè executiu de la primera divisió RFF s'ha reunit avui per avançar en aspectes d'esta nova competició que se pondrà en marxa la pròxima temporada 2021-22, perdó, i que supondrà un canvi en el sistema per a millorar i dar més emoció a l'espectacle del futbol en categories no professionals. Una emoció. De esta manera, el presidente de esta comisión, vicepresidente de la RFF y presidente de la Federación Catalana de Fútbol, Joan Soteras, ha presidido una reunión en la ciudad deportiva de Las Rozas, un encuentro que se une a los que se vienen manteniendo de manera regular desde que fue anunciada esta categoría impulsada por el presidente Luis Rubiales. Anem a lo important. En esta ocasión se han ido cerrando aspectos como las bases de competición. Asimismo, se han analizado aspectos audiovisuales, de marketing, jurídicos, infraestructuras imprescindibles y otra serie de cuestiones que están completando el diseño de una competición atractiva y que supondrá una nueva transformación para generar más emoción y afición impulsada por la institución que dirige el fútbol en España. A partir del 28 de marzo, el comité ejecutivo de la primera RFF irá comunicando a los clubes clasificados información directa sobre esta competición. Us faig un resum amb les meves paraules. No tenen ni puta idea de com serà aquesta competició. No hi ha res concretat, sí, sí. Mira, ara una pregunta que us faré, si teniu alguna cosa a contestar. Si una categoria tan professionalitzada i tot això, per què aquests aspectes no són públics a tots els equips, independentment de qui competeix o no competeix? Perquè això és una farsa, tio. Perquè al final serà una categoria més, amb més despesa, pel que estic veient ara. No professional. O no tan professional com volem fer veure. Amb més despesa, no, amb més despesa, ja està, dis-ho així. El que obre el calaix de tot això és que hi ha una televisió que pagui. I hi haurà 40 equips, 20 de dos grups. És a dir, vosaltres creieu que, en el cas de que un club, perquè ara vaig al club, és a dir, 40 milions, per lo menys, gastarà la televisió en finançar tot el total dels 40 equips, no?, que la composen. Uh-huh. Vosaltres creieu que algú pagarà això per una segona vez, 40 milions, perquè... Footers. Ja, bueno, no. Juguen... Si se fa en algun lloc serà el Footers, que no saben ni fer un partit de futbol. Sí, però tot això de finançar la categoria i fer atractiva, com és fàcil, no és així? És impossible, o sigui... Ja, com diu l'Omar abans, si de veritat se vol fer professional, té que anar a mans de Rubiales. No, a mans de Tebas, tio. A mans de Tebas, perdó. Jo no estic d'acord amb la política que fa Tebas per respecte a l'aficionat i, sí, pel que vulguis i pels horaris. Però el que és la qüestió econòmica et pot agradar més o menys, però el tio controla. Però el tio controla d'economia. Però independentment de... Siguis un aficionat, no t'agradis futbols els dilluns i els divendres o el que sigui, però el que és tema en moneda, el tio controla. I domina, sí. Tu tens la raó. Independentment, de... Amb la part social, el que és aficions i tot això, té molt a millorar. I els horaris, tres quarts del mateix. El que és el futbol dilluns i divendres o el que... Perquè això és una farsa, tio. Però el que és l'economia és un crac. Omar, això del futbol dels dilluns i els divendres és per lo que estem parlant ara, pels diners. Perquè si no, les teles, com se divideixen els partits? A la segona B Pro, com se dividiran 40 partits? Si ho volen fer en un canal de televisió i no en un streaming com fa els amics de Footers. Claro, és que és molt difícil. Jo penso que serà una categoria amb més despesa, ja està. Des de que van fer el playoff, aquests se van cargar el futbol. Ja està? Sí. S'hauria d'acabar la temporada. La segona B ja era una caca amb 80 equips. Se l'han acabat de cargar. No, la reestructuració era necessària. És necessària el que és la reforma de la categoria. Però com ho han fet? Però has tornat a 40 anys enrere. No, has tornat a 40 anys enrere, perquè això els boomers ho sabran. Però... És una segona B dels anys 70, tio. Que no se sap res, així tampoc. Així no és la forma de canviar, de fer millor, per dir-ho així, la segona B.
És que sí, yeah. van dir d'això de la segona de prop, però és que no han explicat res, encara no sabem com funcionarà, no sabem quasi res. Pues no sé què esperen a explicar una mica, però que ens anem fent la idea. Que no saben ni lo que és aquesta competició i dintre de 4 setmanes ja s'està jugant la fase 2 per accedir a aquesta. Pues, és això, és que tal no com va dir Albert Esteve, home, tal com va dir un tuit de l'Esteve, si no sé si el va veure o no. Sí, el vaig veure, però no el tinc per aquí ara. Sí, que di algo sobre aquest comunicat. Sí, instal·lació, tal, no té sentit, no té sentit. No han dit res, ha de ser públic, tio, independentment. Vale, tu ets el Villarrobledo, saps que acabaràs el descens, però tu tens dret a saber com és la categoria en si, claro. Tio. Claro. Deixem parlar al Mesco, que no sé que abans volia dir algo. Jo crec que el que acabarà passant és que l'any que ve hi haurà dues categories quasi idèntiques, tot i que una tindrà la fama de ser professional i l'altra no. És a dir, la zona de segona de pro serà un truño i la segona RF o com que digui serà... Serà més castanya encara. No, però serà quasi el mateix, perquè tot el que és professional depèn o variaria de que algú fiqui molta pasta, és una televisió. Hi ha molts equips, és a dir, hi haurà menys que ara, que són 80, però continuen sent molts, són 40. Clarament que un club, immediat a Lleida, que percebi, diuen, un milió per les televisions, però una burrada, s'obliga que algú foti 40 milions en total pels 40 equips. I això, qui ho pot fer, això? Hi ha ningú que ho faci. Perquè només a mi me cap a la ment que la categoria serà professional, hi ha inversor de les televisions. I això és que és el cajón. És a dir, si no hi ha algú que fiqui la pasta en aquest sentit, tot queda igual. No es professionalitza la categoria, sí, sí. Diran professional perquè, bueno... Pues perquè l'hauran volgut dir, però no sí, seguirà a veure, diferent. Si de veritat volen fer això professional, primer de tot, s'ha de canviar el nom. S'ha de posar un patrocinador clar. En compte la Liga Santander, compte sí, la Liga Smartbank, no se pot dir una sí, sí. Primera RFF. Sí. Ja... Al final, tot és diner. Només és professional si hi ha diner. I això... Sí, sí, sí. I qui pagarà això? Concretament, diguem-ho. Ja. Si volen fer tots els partits, ha de ser amb streaming, perquè amb una tele no caben tants partits. No sé, és tot un lío, ja no saben ni ells que són els que han organitzat aquesta. Això a vegades ja passa com per exemple al bar, no saben ni el que han de xular ni el que no. Aquí no saben com és la categoria, com serà. Sí, dius? I ara estudien això, a Lleida no sé si acabarà classificant-se per anar a la Pro i tot això, però imagina't que ets un club exacte. Amb molta més obligació d'anar-hi. Tipo el Nàstic mateix, que ha fet una gran inversió. El Depor. O el Depor, vale. Aquests equips a dia d'avui estan cagats, perquè una cosa que tenen clara és que no pugin a segona, a dia d'avui anar a la segona de Pro és una incerteta, perquè seguirà sent molt probablement tot igual. La conclusió que s'ha de treure és aquesta. Sí. O vas a segona l'any que ve, tot el paraigües de la Lliga, amb el que és salarialment i econòmicament la Lliga, o anar a la segona de B, però l'any que ve serà igual que està ara. No canviarà. S'han venut una mica que serà molt més professional i encara hem de veure perquè no sabem res i jo tinc els meus dubtes que sigui tan professional com volen dir. Repassem ràpid. No, que ho dubto molt, tio. Jo, sí. una cosa, Pol, te deixo anar acabant perquè tens pressa, però vull comentar una cosa, perquè... Bueno, és el que diem, no? Que no sabem com serà, no sabem res, ens estem jugant molt. Ens estem jugant el futur del Lleida, amb molts anys que venen. Perquè ara serà molt difícil. És molt complicat ara anar a segona A, ¿vale? Perquè els tres primers tenen lloc ja per a la segona B Pro. El Lleida, dubto que estigui entre aquests tres primers. I per anar per a aquesta segona B Pro, s'ha de fer un altre playoff i una segona fase. És molt difícil accedir-hi. I el Lleida s'està jugant molt, perquè si no vas mínim amb aquesta segona B Pro, t'esfonses, T'esfonses. Jo al Lleida és que l'imagino ja un altre any a la segona divisió B, que serà encara menys professional, si ja era una mica... Si ja és una merda, encara més. Ja possible. Podríem dir, ara, amb una divisió més, encara serà més, perquè tindran menys importància, no? Ja sigui amb drets televisius, sí, footers, ja no pot ser, ja no sé què, tant amb la segona B. Màxim favorit, home, seràs màxim favorit. També, però és que perdràs un any, també. Uf, bueno, no ho sé, s'ha de mirar. I després torna a pujar a segona B, però amb els play-off, És que ens estem... Exacte, que els play-off en altres... Sí.
O sigui que canvien els formats de play-off de segona divisió A, B, que sí, sí, potser sí, el primer o el segon ja directament, no ho sé. No, no, no crec, no crec. Perquè hi ha molts crec, equips, Pol. Però... Hi ha molts equips i és impossible que pugin el segon i el primer. Pol, va, què ens volies comentar per anar acabant? Passem als partits que se jugaran en aquesta jornada 19. Hem comentat, hem fet la prèvia, el Nàstic Lleida a les 12, també a les 12 el Badalona a Andorra, a les 4 i mitja la Unió Esportiva Olot contra el Centre d'Esports Hospitalet, a les 5 el Barça B contra la Unió Esportiva Llagostera i a les 6 Cornellà Espanyol B, tots per footers menys Barça B Llagostera. Estrany, eh? Ens sorprèn bastant. I depèn com acaben aquests resultats, es mourà aquesta, la classificació, que de moment està així. Primer líder està el pròxim rival de Lleida, està el Nàstic amb 29 punts, amb 16 partits jugats. Fàstic. Segon, el segueix de ben a prop, l'Andorra, amb 29 punts també, però amb un partit més, amb 17 partits jugats. Tercer, tancant aquesta zona de playoff per la segona divisió A, està el Barça B amb 26 punts i 16 partits jugats. Quart, està el Badalona amb 24 punts perdó, i 17 partits jugats. Cinquè, la Llagostera amb 23 punts i 16 partits jugats. El Lleida situa sisè amb 22 punts i 16 partits jugats. I l'Espanyol B, tancant la zona de playoff per aquesta segona B, però misteriosa, està l'Espanyol B amb 20 punts i 16 partits jugats. I a la zona on fa posta i que el Lleida no ho té, ho té bastant a prop, està la Unió Esportiva Cornellà amb 19 punts i 16 partits jugats. L'Hospitalet està novè amb 18 punts i 17 partits jugats. El Prat està penúltim amb 17 punts i 17 partits jugats. I la Unió Esportiva Olot, des de fa moltes jornades, segueix cué de la categoria amb 15 punts i 16 partits jugats. Primer, us vull comentar així rapidet, per vosaltres, d'aquests partits de la jornada 19, quin és el plat fort? Trient el Lleida Nàstic, perquè llavors... El Badalona Andorra. Segurament. Vesco? Sí, el Badalona Andorra. És el mateix, però mal. I el Barça B, contra qui es juga el Barça B? Llagostera. Espera. Sí. Estarà bé també aquest partit, eh? Barça B i Llagostera. Sí, però per el que fa a classificació, Badalona-Andorra segurament sí, eh? Serà el partit més bonic tot està molt de veure. I la classificació, com sempre, eh? Això està díssim. L'Olot està últim i sembla que li costa sortir, però tampoc... Bueno, està a 5 punts de sortir l'ascens. Si ja treu bons resultats en el que queda, surt, però clar, és molt difícil. I després està el Nàstic Andorra, que amb 6 punts, com heu comentat, es fica... Però l'Olot, què creu que és millor? Que aquesta setmana perdi i vingui aquí perdent? O que guanyi i la segona setmana segui guanyant i vingui amb una victòria? Buf, molt difícil, eh? Perquè si perden han de vindre a guanyar per tot i si guanyen vindran amb moral. Està clar. Tenim la setmana de seguir guanyant. Però... Dependem el partit de l'Olot, igual a que tots, dependem de nosaltres mateixos. O sigui, hem de sortir a guanyar tant si venen de perdre, de guanyar o d'empatar. Saps? Que sí que influeix. Sí, però influeix, clar, clar, però... sí. Perquè hem de guanyar, però estar jugant molt, has de dependre... Sí, bueno, és que si perd, pràcticament, no matemàticament, però tindrà ja quasi impossible. I no sé. És que ha de dependre de molts equips. Lleida també, sí, ha de guanyar sí o sí, però ha de dependre, s'ha de fixar amb altres equips, perquè amb la derrota del Barça B, s'ha de fixar amb els resultats del Badalona, del Llagostera, de l'Espanyol B, del Cornellà. O sigui, és a dir, molts equips que estan amb més o menys els punts com ells i s'han de fixar perquè els altres segueixin punts i el Barça, el Lleida, segueixi sumant per començar a escalar posicions. Sí, sí. Bueno, doncs no sé si ho... A veure, hola? Hola, hola. Ah, vale. Sí. No, perdona, que sentia com unes interferències. Ja està, tot bé, tot bé. Hòstia, ara he quedat molt boomer. Vale, dia que ho anirem deixant ja per aquí. Una hora i mitja de directe. Ha estat molt xulo fent aquesta prèvia del partidàs, on hem dit abans que ens juguem tot demà al camp del Fàstic de Tarragona. Anem a dir-ho, si volen vindre 40 tios a insultar-nos, que vinguin. Pues fins al final, puta gimnàstic, home. Puta gimnàstic, fills de puta tarragoní. Vinga, així és. Som-hi. Tarracagona. Acabem ràpid el directe ja.
Ens baneix en Twitch, ens baneix en YouTube, més igual. Moltíssimes gràcies, Omar. Moltíssimes gràcies, Mesco. Puta Álvaro, també, ja que estem. Ja que estem, doncs ens baneixen, que ens baneixin a lo grande, no? A lo grande, hem de dir una cosa, ja canviant de tema, que crec que avui s'ha de dir, perquè avui fa 27 anys que la Unió Esportiva Lleida va guanyar al Real Madrid. Partit de 2-1. Jo crec que, bueno, és algo únic de recordar-ho, no? Ningú, nosaltres no ho hem vist, o almenys això crec, més que Omar no ho va veure, no? No, home, no. Però esperem que algun dia, si és contra més abans millor, tornar-ho a viure. Moltes gràcies, Omar, moltes gràcies, Mesco, i demà a guanyar. Pol, a tu també, com no. Moltes gràcies per estar aquí. Ens veiem i ens escoltem properament, i demà a celebrar la victòria. O això esperem. Som-hi, Lleida. Del Gloriós, vamos. Ja va, un nou. Celebrem. Tota la grada del Gol Nord, aquí t'espero al lloc del primer partit. Passeig de ronda, allà on comença el caliu, que és la petita grada del camp d'esports. Parlen de l'ascens amb el maner, d'imatges velles dels estadis a primera. Potser és per això que ara el camp està tan buit, potser és per això que hem de sortir d'aquest gran pou. Tornarem a posar els dos peus a segona en aquesta terra ferma algun diumenge de futbol, i escriurem una altra bonica història, que donem veu a la grada quan tots junts cantem un gol. Parlem de tots els gols que han de vindre, de tots els puntes que estimen els altres puntes. Pregunto si existeix la humanitat, si hem de declarar la guerra a algun exèrcit de rivals. Mira, jo ja t'he vist pujar, i creu-me quan et dic que ho reviurem. Cantes tots els gols mentre jugaves, assenyalant-me els dies que guanyem el camp d'esports. Tornarem a posar els dos peus a segona en aquesta terra ferma algun diumenge de futbol, i escriurem una altra bonica història, donem veu a la grada quan tots junts cantem un gol. I mentre a la grada s'acumula aficionats i penyes com cada diumenge de partit, tinc por que caigui una altra derrota, o que el partit no puguem pas remuntar. Penso quina sort tenir companys amb qui cantar molts gols tots aquests anys, treure l'energia necessària per lluitar i sobreviure en aquest maleït món. Tornarem a posar els dos peus a segona en aquesta terra ferma algun diumenge de futbol, i escriurem una altra bonica història, que donem veu a la grada quan tots junts cantem un gol. Tornarem a posar els dos peus a segona en aquesta terra ferma algun diumenge de futbol, i escriurem una altra bonica història, que donem veu a la grada quan tots junts cantem un gol. Assegut a la grada del Gol Nord, aquí t'espero al lloc del primer partit. Passeig de ronda, allà on comença el caliu.